Hem començat el dia amb presència de núvols mitjans i alts a la meitat nord de la comunitat, amb el cel calitjós en punts de la costa, sobretot del sud de la comunitat. I és que hem de fer-nos l'ànim de tindre per davant uns dies calitjosos i sobretot un dia amb temperatures molt altes. A partir d'avui notarem com comencen a pujar les temperatures i sobretot a partir de dijous entrarem en una onada de calor que durarà ben bé una setmana, fins dimecres i dijous de la setmana que ve. De moment veiem aquesta gràfica, aquesta pols de suspensió que avança des del nord d'Àfrica, que afecta les zones del sud-est de la península, les illes Balears, i fins i tot veiem com de cara als pròxims dies avança cap al nord, fins i tot toca zones del nord, del nord-est de la península, i per descomptat abraça tota la comunitat valenciana. Això es traduirà en uns dies de mala visibilitat, també en calitjós i amb alguns problemes per a la gent que tinga problemes de respiració. A les imatges del satèl·lit Meteosat també veiem eixa franja de núvols que delimita eixa massa d'aire més càlida, eixa pols de suspensió que tenim a l'atmosfera, els núvols mitjans i alts més compactes a la meitat nord de la comunitat, els núvols més trencats al centre cap al sud. I les temperatures mínimes, tot i l'anunci de l'ascens de les temperatures, han baixat esta passada nit. Ambient fresquet, fins i tot en punts de l'interior sud de Castelló, amb aixòs 14 graus de Barracas o el Toros. La resta de zones de l'interior, temperatures entre 15, 17, 18 i 19 graus. I en punts de la costa, a l'extrem nord de Castelló, les temperatures han quedat per davall dels 20 graus. Però a la resta del territori, a les zones més costaneres de València i d'Alacant, tot i haver baixat les temperatures respecte a les d'ahir, trobem temperatures encara entre els 22 i els 24 graus. Un dia que comença calitjós, amb mala visibilitat, en temperatures més baixes, però en temperatures màximes que tendiran a pujar. Esta vesprada el cel quedarà més lliure de núvols al nord, on este matí el cel estava més carregat, i les temperatures avui pujaran un o dos graus respecte als valors d'ahir. Temperatures que ja s'enfilaran, tocaran o sobrepassaran els 35 graus en punts del centre i l'interior. Demà dimecres un dia també calitjós, amb mala visibilitat, el cel enterbolit per la presència d'eixa pols en suspensió a l'atmosfera, i temperatures mínimes que pujaran. També pujaran les temperatures màximes. I no descartem que a última hora del dia, a partir de les 7, de les 8 de la vesprada i de cara a la nit i matinada, pugui registrar-se algun ruixat de caràcter dèbil en punts de l'interior. I per atenció als mapes, perquè dijous, divendres, dissabte, seran dies cada volta amb més calorosos. Dijous pujaran les temperatures i sobretot de cara al cap de setmana si anem amb valors per damunt dels 42, 43, 44 graus a les comarques més centrals i en punts de l'interior, i valors que podien tocar o superar els 35 graus en punts de la costa.